Passarem a la segona intervenció d'aquest seminari de la mà d'en David González Ruiz. Ell és doctor en Història de l'Art per la Universitat Autònoma de Barcelona amb la tesi Història de la fotografia a Sabadell, dels orígens a 1936, màster en Gestió de Continguts Digitals per la Universitat de Barcelona, llicenciat també en Documentació per la Universitat Autònoma de Barcelona, llicenciat en Història per la Universitat de Barcelona i és tècnic superior d'arxius a la secció d'imatge i so de l'Arxiu Històric de Sabadell. És autor de llibres Objectiu Sabadell, Història de la fotografia, 1860-1936, entre d'altres monografies històriques d'història medieval. I en l'àmbit de l'arxivística i la història de la fotografia és autor de 25 articles en revistes especialitzades. Actualment també col·labora com a docent en el màster en Humanitats i Patrimoni Digital de la Universitat Autònoma de Barcelona i a l'Institut de Formació Contínua IL3 de la Universitat de Barcelona. I avui la seva contribució ens parlarà sobre el camino hacia el win-win, archivos, fotografia i investigació. I quan vulguis, David, gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Irene. En primer lloc, donar gràcies a l'escola per la confiança i per convidar-me a participar en aquest seminari. També saludar a la professora Remei Perpinyà i a la Pilar Cid, que havien estat professores meves a la Facultat de Documentació ja fa uns quants anys. I bé, també felicitar la Remei Perpinyà per la ponència que ens acaba de fer. Jo, en clau de reflexió i des de l'àmbit fotogràfic, podria apuntar, enllaçant amb la xerrada anterior, que moltes vegades les memòries familiars fotogràfiques de les famílies, les guardianes d'aquesta memòria fotogràfica són dones. És a dir, que són les que conserven el patrimoni fotogràfic i les que en un moment determinat decideixen que el millor lloc perquè això es continuï conservant, per exemple, pot ser un arxiu. Aquesta decisió no sempre, perquè cada família és diferent, però en molts casos la decisió acaba estant en mans d'una dona, no? I per altra banda, i també comparteixo plenament totes les reflexions que s'han fet. Hauria estat molt interessant tindre una mica més de temps per parlar de com als arxius podem intentar visibilitzar aquesta escletxa de gènere que hi ha i com treballar professionalment en perspectiva de gènere. Des de l'àmbit de la fotografia, per exemple, nosaltres des de l'Arxiu de Sabadell també intentem treballar, sobretot en àmbits com la descripció, visibilitzar tots aquests aspectes que potser no són visibles a primera vista amb la imatge, però que sí que cal fer-la parlar en conceptes abstractes, no sé, com matèries com treball femení, com fotografia de dones, etc. O visibilitzar també el nom de les persones, de les dones que hi surten representades, que moltes vegades es menysté i, en canvi, es valoritza figures més masculines. I, per últim, també, en base a la conferència anterior, també vull posar en valor també que moltes de les millors historiadores de la fotografia que tenim a Catalunya i a Espanya són dones, que, no sé, la Núria Rius, per ficar gent de generacions més actuals, o la Maria de los Santos García Felguera, que viu a Barcelona però és una de les millors fotohistoriadores espanyoles, o també dic algunes de les professionals arxiveres que han començat a tractar de manera, diguem-ne, arxiveres professionals al capdavant d'arxius a la secció de fotografia, la Laia Foix, o a Sabadell mateix tenim la meva companya, la Isabel Pardo, que des dels anys 90 ha contribuït a la professionalització del sector. És a dir, que el paper de la dona sempre ha estat molt important en el món dels arxius, cal visibilitzar-lo i cal posar-lo de relleu i, lògicament, cal pressupost perquè aquestes coses es duguin a terme. I dit això, ara sí que passarem a parlar de la ponència que m'havíeu encarregat. Veureu que la presentació he decidit fer-la en castellà per facilitar els companys, els doctorants que tenim que puguin ser de Llatinoamèrica, però ja que estem a Catalunya també considero que les explicacions les podem fer en català i llavors la presentació al ser en castellà espero que els faciliti la comprensió de tots els continguts que anem a explicar. Ara compartiré la pantalla, però volia dir-vos que el que avui us vinc a explicar és un estudi de cas, és a dir, és el meu cas particular de la tesi que he dut a terme, de com la vaig conceptualitzar, quines coses penso que s'han de tenir en compte al llarg dels anys que dura la investigació i també, en aquest cas particular, coses que han passat després, que de vegades penses, i quan hagi presentat la tesi, quan s'hagi acabat la defensa, després què succeirà? Hi ha com una certa incertesa, que en el meu cas també ha existit, i al llarg de la presentació compartiré també sorpreses, la majoria d'elles positives, que solen passar una vegada
has creuat el desert de la tesi doctoral. Vaig a compartir la pantalla amb tots vosaltres. Si hi hagués algun problema, doncs espero que m'ho feu saber. És una presentació de PowerPoint. I el títol deia, bueno, aquesta expressió ara que està tan de moda, que és el win-win, és a dir, una fórmula a la que tothom hi surt guanyant, no? Doncs buscant aquesta fórmula en la que qui surt guanyant? Que hi surti guanyant els arxius, en aquest cas, no? Hi surt guanyant la societat, hi surt guanyant, jo crec, un àmbit molt concret, que també és la història de la fotografia, perquè s'enriqueix amb l'aportació d'un estudi. És a dir, trobaríem com tres potes, no? Els arxius, la fotografia i, en aquest cas, la part de la recerca i la societat. Bé, ja heu fet una presentació. En aquest cas no sabia si teníeu les meves dades o no, però el primer element, perquè quan la gent que esteu fent el doctorat, els doctorants, és un camí llarg que pot arribar a durar fins a 5 anys i de vegades has de prendre, diguem-ne, has de prendre la decisió en quin moment hi entres. Jo sempre he pensat que professionalment tots estem en un procés de formació, tots estem sempre en un procés de llarg aprenentatge i cal escollir, en el meu cas, doncs, cal escollir bé el tema, un tema en el que tu puguis aportar coneixement, en el que tu et sentis còmode i creguis que tens Sí, se'm sent bé? Sentiu un micròfon? Unidades de servicios. No, se sent bé, se sent bé. Sí, sí. Perfecte, doncs continuem. Doncs, com us deia, és un llarg camí que en el seu moment jo vaig decidir emprendre una vegada ja havia finalitzat. Que pot ser que hi hagi algun micròfon obert, podria ser. Eso de títulos no, pero unas certificaciones. Sí. Este es el fondo negro de este. Ja està. Perdoneu. Ja teníem el micròfon obert. Perfecte. És a dir, com us deia jo, cal buscar un tema, cal escollir també una motivació, perquè jo sempre he pensat que les tesis doctorals no cal fer-les com un àmbit de continuació acadèmica, és a dir, doncs vaig fer un grau, després vaig fer un màster i la inèrcia formativa m'empenya a fer la tesi doctoral. Jo havia tingut la possibilitat de desenvolupar altres tipus de tesis que personalment en el seu moment vaig creure que no tenia o no portaven suficient coneixement i vaig pensar que no era el moment de dur a terme. En canvi, el tema de la història de la fotografia, i en el cas de Sabadell ja us explicaré el per què, doncs hi ha un moment que sí que vaig veure l'oportunitat, la necessitat, i inicialment em vaig sentir amb les forces de fer-ho, que hi ha moments que sempre aquestes forces acaben flaquejant. Però cal trobar el moment i el tema, el moment personal i el tema ideal per poder tirar endavant aquest tipus de projectes. No sé si el coneixeu, però aquí en aquesta presentació hi ha un còmic que es diu L'Arxivista. El podeu buscar i el podeu comprar per internet i juga molt amb els estereotips del que s'espera o del que es veu de vegades cinematogràficament amb la figura d'un arxiver, que és aquella persona envoltada de documents antics. Aquí veieu els documents que són molt més grans que l'arxiver, és a dir, que els papers se t'acaben menjant. I nosaltres professionalment a l'Arxiu de Sabadell tenim molts fons personals o familiars on la fotografia és l'element principal. No es veu el pas de pantalles. No s'ha vist el pas de pantalles? No? Ara sí. Ara sí? Sí, solucionat. Perfecte, aviseu-me si hi ha alguna incidència. Doncs nosaltres, per exemple, a Sabadell ens trobàvem el cas, us parlo potser de fa 15-20 anys enrere, doncs que desconeixíem, per exemple, molts dels noms dels nostres fotògrafs professionals dels de principis de segle, desconeixíem elements tan destacats com quines podien ser les nostres fotografies més antigues, quan arriba la fotografia a la ciutat. Inclús de vegades ens costava datar segons quins tipus de documents fotogràfics. I aquesta incertesa jo crec que a nosaltres ens generava dubtes i ens costava posar en valor el nostre patrimoni fotogràfic. És a dir, el llegat que nosaltres estàvem custodiant li mancava una certa recerca i a la mateixa vegada ens adonàvem compte que aquest coneixement només podia estar a les nostres mans. Dit això, ara acabo de passar la diapositiva també, aviseu-me si això no succeeix. Hi ha un element clau que jo diria que és al voltant de l'any... No ha canviat? Hi ha un element clau... Ara potser sí? Sí, doncs ho farem així. Hi ha un element clau que és al voltant de l'any 2012, que es constitueix una associació que es diu Fotoconnexió, de la qual vaig tenir també la sort de ser-ne un dels fundadors,
i que va connectar, diguem-ne, coneixements de diferents esferes. És a dir, va posar en contacte arxivers, fotògrafs, historiadors de la fotografia, investigadors, col·leccionistes, gent de perfil molt diferents. I aquí també va coincidir paral·lelament que nosaltres, des de l'Arxiu de Sabadell i en col·laboració amb el Museu d'Història de Sabadell, vam tirar endavant una sèrie d'exposicions monogràfiques dedicades a alguns fotògrafs, concretament a la figura de Francesc Cassanyes Riera, que és un fotoreporter del primer terç del segle XX, i el Joan Balmes Benedicto, que el trobeu aquí, us l'assenyalo amb el cursor, que és un fotògraf del primer franquisme, de la dècada de 1940-1960. I monogràficament vam anar publicant catàlegs i fent estudi d'aquests autors. I a partir d'aquí va ser quan ens vam donar compte que, a mesura que coneixíem millor aquests autors i els estudis històrics, en aquest cas els havien fet els tècnics de la secció d'imatge i so, doncs ens era més fàcil valoritzar i posar en context tot allò que teníem entre mans. No només es tractava de netejar plaques de vidre i de fer descripcions en bases de dades, sinó que també érem capaços d'entendre i de veure, per exemple, que Francesc Cassanyes havia estat un fotoreporter que havia col·laborat amb moltíssimes revistes de Barcelona i de Madrid publicant fotografies de la ciutat de Sabadell i explicant l'actualitat que ja hi havia. A partir d'aquí és quan comença la investigació i la tesi, actualment dir-vos que la podeu trobar al repositori del TDX, de tesis en línia, i si poseu Història de la fotografia a Sabadell o el meu nom, doncs us sortirà l'enllaç i la podreu consultar. I doncs hem pogut, en base a aquesta recerca, que també he de dir l'apunt que s'ha fet a banda de la meva jornada professional, és a dir, humorísticament sempre he dit que aquesta tesi doctoral és una tesi doctoral que s'ha fet de nit, majoritàriament, entorn de nit. Als matins treballava al meu lloc de treball, a l'Arxiu de Sabadell, a les tardes intentava compaginar els horaris amb la meva família i a les nits era el moment important, o alguna tarda es feia recerca, però a les nits era el moment de redactar tots aquests continguts. Però això, per exemple, ens ha permès recuperar quins són els retrats d'estudi més antics que s'han fet a la ciutat, que daten del 1861, o quines són les primeres fotografies que es van fer a la ciutat, que són aquestes del Pont de la Salut, realitzades el 1864. Clar, aquestes peces, que sempre s'han conservat a l'Arxiu Històric de Sabadell, els hi mancava tot el context de recerca, d'investigació, per poder-les posar en valor i fins i tot saber, en el cas del retrat d'estudi, aquí es pot veure que es diu un nom que és Josep Margalef, doncs aquest senyor, ara sabem que era un pintor que també feia fotografies i que no era el nom del nen que surt representat, sinó que era el nom de la persona que va fer la fotografia i que fins i tot en aquest cas podem tenir la data exacta, que era el 27 de febrer de 1861. A partir de la recerca, repeteixo, és quan jo crec que hem pogut anar posant en valor les nostres fotografies, coneguent els noms de tots els nostres fotògrafs, sapiguent quins anys havien treballat, això ens permet datar millor les fotos, ens permet identificar perfectament les autories i a partir d'aquí ara us aniré explicant altres coses o altres elements que han succeït. Bé, més elements. Entrant potser en matèria amb la part metodològica, que jo crec que és la que pot interessar més, els meus consells als doctorands seria, o jo us puc explicar com vaig enfocar el meu estudi, doncs el primer que vaig fer va ser elaborar un sumari de continguts. Un sumari de continguts flexible, perquè lògicament des de l'inici de la tesi en el moment final doncs, va patir algunes modificacions, però tampoc no en va patir tantes. Me'n dono compte que el plantejament inicial havia estat ben plantejat. I en base a aquest sumari de continguts, jo ja sabia, el primer esforç va ser estructurar mentalment què és el que volies dir i com ho volies dir. Si miréssiu el sumari de la tesi, veureu que és un sumari estructurat d'una manera temàtico-cronològica. Què vull dir? Que comença pels elements, és a dir, pels elements més antics, és a dir, pels orígens de la fotografia, i va avançant fins al 1936, però a la vegada es va estructurant en blocs temàtics, com, per exemple, els fotògrafs professionals del segle XIX, els fotògrafs professionals del segle XX, els fotògrafs amateurs, la fotografia, per exemple, la fotografia industrial, els concursos de fotografia i anar construint amb l'avenç del temps doncs, aquest discurs de la història de fotografies, però sempre per gèneres fotogràfics. Un segon element molt important va estar fer un cronograma. Comptant que la tesi segurament jo ja comptava que esgotaria el termini dels 5 anys per poder-la realitzar, em vaig marcar com unes fites i
cada cert temps, és a dir, havia d'haver complert uns objectius, sobretot de redacció i de recerca. És a dir, als 6 mesos de la tesi havia d'haver avançat amb una sèrie de punts. Al cap d'un any havia d'estar en aquest punt. Si no ho estava, de vegades, és a dir, quan arribava el moment de l'avaluació, deia, ostres, vaig per darrere o vaig per davant del que jo havia previst. Normalment sols anar per darrere. És a dir, és un element que sempre em penalitza, però una mala estratègia, des del meu punt de vista, sempre repeteixo que parlo en singular i des del projecte que vaig dur a terme, una mala estratègia és deixar-ho tot pel final. És a dir, hi ha gent que diu, tinc 5 anys, i els 2 primers, 2-3 primers anys, de vegades ho agafes més amb calma i al final sempre acabes patint i segurament els resultats no seran els òptims perquè el temps se t'haurà tirat a sobre. Llavors, el tercer element que vaig fer abans de començar, una vegada, sobretot al principi, va fer un estat de la qüestió. És a dir, identificar tot allò que havia de consultar. És a dir, fer-me un llistat de bibliografia, que sempre, penseu que en 5 anys, abans la Remei Perpinyà ens donava bibliografia també molt actual, és a dir, segurament sobre el tema que tu estàs investigant, amb els teus 5 anys de recerca sortirà bibliografia, sortiran estudis nous als quals tu ja has d'estar al cas. Però com a mínim en aquest punt dir, hauria de llegir tot això i hauria d'identificar, com a mínim, o hauria d'arribar a consultar tot aquest tipus de fonts primàries. I en base a aquestes 3 potes, a partir d'aquí sí que ja va començar un període de lectura, en primer terme de lectura de tota la literatura que tenia disponible i que jo creia que era interessant pel meu procés de recerca. I en el cas del tema de la història de la fotografia vaig haver de buidar moltíssima premsa local, local i nacional. I en aquest cas solen passar 2 coses. La primera és que si tens la sort de que la premsa estigui digitalitzada i se li hagi passat per sobre un procés d'OCR, que és reconeixement de caràcters, no cal que passis pàgina a pàgina, sinó que pots cercar per paraules claus, sempre tinguent en compte que aquestes paraules claus poden tenir errors. És a dir, pot ser que la tipografia, el programa d'OCR, en el moment de fer la lectura, no hagi fet una bona lectura d'aquella paraula clau i tinguis algun error. Però sempre havia buscat per paraules com, per exemple, fotografia o una abreviatura de fotografia, els noms d'alguns fotògrafs, o si sabia que hi havia algunes dates o alguns dies que eren essencials perquè havia succeït ja alguna efemèride, i anar directament a mirar aquelles pàgines a veure què és el que trobaves, no fos cas que et passessis alguna notícia per alt. I la premsa que no està digitalitzada, que sempre n'hi ha, tant de local com de nacional, la que jo creia que era essencial, no va haver-hi més remei que passar pàgina per pàgina. I això sí que van ser moltíssimes hores d'inversió, i el que passa és que tenia resultats molt positius, perquè us puc posar el cas durant la meva etapa d'investigació. Nosaltres teníem 2 capçaleres principals en clau local, que són el diari de Sabadell i la revista de Sabadell. Durant la fase de redacció de la tesi, la revista de Sabadell estava digitalitzada i vaig poder llegir, aproximadament des del 1890 fins al 1936, 46 anys fent processos, aplicant cerques per paraula clau, però en canvi el diari de Sabadell no ho estava. I aquests 40 anys els vaig haver de girar manualment. Penseu que cada any podia tindre entre 1.000 i 2.000 pàgines, depenent de l'etapa en què estiguem parlant. I això van haver de ser a hores personals, que ara, per exemple, aquest diari sí que el tenim digitalitzat, però es va digitalitzar després que jo hagués fet la recerca. Però, en canvi, els resultats obtinguts sí que van ser molt positius perquè no tots els mitjans, perquè tots tenien també una ideologia, la revista era d'ideologia més conservadora, el diari era d'ideologia més liberal, la fotografia sempre s'ha considerat un element de modernitat, per tant, era més fàcil que estigués en capçaleres d'ideologia més oberta i més liberal, com podia ser en el cas del diari. Llavors, clar, en el diari trobava moltes notícies que els altres diaris no se'n feien ressò i, en canvi, sí que tenien un interès important de cara al tema de la investigació. És a dir, el buidat de premsa és molt important, com a mínim amb investigacions històriques com la que estava duent a terme, i en alguns casos caldrà recórrer al mètode tradicional. També s'ha de dir que si no disposéssim d'exemplars digitalitzats, aquesta tesi no s'hagués pogut fer en 5 anys. Potser s'hagués hagut de fer en 10, 15 o s'hagués hagut de fragmentar molt més. És a dir, la digitalització també ha escurçat molt els temps. I en clau d'arxius, també dir-vos que la documentació, sobretot la documentació municipal conservada en els arxius, sobretot en l'Arxiu Històric de Sabadell, que és el meu punt de treball, ha estat un element
destacat i que ha completat, és a dir, no només es tracta d'analitzar les fotografies que tens i les notícies que apareixen a la premsa, sinó tota una sèrie de documentació vinculada al municipi, en aquest cas a l'Arxiu Històric de Sabadell, que ens ha permès donar molt de context. Després, amb una diapositiva posterior, us ho detallaré. I a part de les fonts de l'Arxiu Històric de Sabadell, que eren les principals, cal sortir també del teu àmbit de treball habitual, vull dir que és potser el que coneixes millor, però cal anar a altres llocs. Cal consultar documentació conservada en altres institucions públiques, en una altra diapositiva veureu a tots els llocs on es va anar, i també anar a les cases dels particulars i a les col·leccions privades. En aquest cas, i és un dels motius que a mi em va empènyer a fer la tesi, i és que en l'àmbit aquest, en les diapositives anteriors, on us deia totes les publicacions que havíem començat fent i també en el context de fotoconnexió, alguns col·legues m'havien comentat, digués que en el teu cas s'està reunint una expertesa que com no l'estructuris, i potser un dels millors canals per fer-ho és una tesi doctoral, doncs com no siguis capaç d'estructurar tot aquest coneixement s'acabarà perdent. I, per exemple, el punt 8, és a dir, les col·leccions privades, totes les portes que calia trucar amb les persones que calia parlar, doncs la trajectòria professional que he tingut ha permès que tingui accés o que tingui coneixences amb persones que encara tenen part d'aquests llegats fotogràfics a casa seva. És a dir, no tot està encara en els arxius, sinó que hi ha moltes famílies que encara conserven a les seves cases aquestes capses de sabates clàssiques o uns armaris plens de fotografies que estan esperant potser el seu moment, que tard o d'hora acabaran anant a mans públiques, però que mentre calia anar en aquestes cases a buscar aquests llegats i a investigar per completar la recerca, perquè si no seria una recerca parcial si només ens haguéssim basat en el que hi ha conservat en els arxius històrics. Fem la següent diapositiva. Si parlem dels arxius històrics o de la documentació municipal que he consultat a l'Arxiu Històric de Sabadell, no estan per ordre d'importància, però un bloc molt important són tota la documentació relacionada amb elements de població. Per exemple, per conèixer, tot i que els fotògrafs s'ha de dir que són uns tramposos, és a dir, sempre han intentat evadir impostos, sempre que han pogut no s'han empadronat, perquè moltes vegades eren fotògrafs ambulants i anaven d'un lloc a l'altre, i això no sempre vol dir que no es tradueix en un rastre a la documentació municipal, però de vegades sí que tens pistes o tens indicis. Llavors, per saber l'edat dels fotògrafs, quan van arribar a Sabadell, si és que eren fotògrafs que eren ambulants i que anaven d'un municipi a un altre, doncs ha calgut consultar índexs alfabètics dels padrons de veïns, els padrons de veïns per veure on vivien i moltes vegades aquí ens diu quant temps fa que vivien a la ciutat, altes i baixes de població, per si hi ha moviments de domicili o si hi ha trasllats de població. És a dir, tots aquests elements ens permet fer una traçabilitat del període, sobretot els fotògrafs professionals, de les etapes en les que estaven a la nostra ciutat. També hem consultat expedients generals de cultura. Moltes vegades en els expedients de festa major trobes que es fan concursos de fotografia, allà trobes les bases, qui forma part del tribunal, els fotògrafs premiats o simplement activitats ja directament relacionades amb la fotografia, com podien ser exposicions o monogràfics o homenatges a fotògrafs, etc. Un altre element destacable i que val la pena sempre consultar són les sèries relacionades amb el cementiri, les matrius dels rebuts d'enterrament. Aquí pots arribar a trobar la data exacta. Si tu intueixes quan pot haver mort un fotògraf, pots trobar la data exacta de la seva mort. I en el certificat de defunció pots arribar a trobar fins i tot la causa de la mort. En aquests certificats de defunció, si ens anem sobretot a finals del 19, principis del 20, pots trobar elements curiosos com, per exemple, que hi havia molts fotògrafs que morien joves de malalties pulmonars. I això es podria atribuir, mèdicament no està demostrat, però es podria atribuir a que aquests respiraven químics en el moment del revelat i del fixat de la imatge en el laboratori i que això els acabava provocant malalties pulmonars. Molts d'ells acaben morint per aquest motiu. Altres elements que també calia testejar són sèries relacionades amb Hisenda, concretament els registres fiscals d'edificis i solars, per veure quins edificis tenien en propietat o havien llogat o quan aquests fotògrafs havien estat instal·lats, sobretot els professionals, parlo en aquest cas, en una seu, on tenien la seu, i les matrícules industrials.
no són 100% fiables perquè podrem trobar evidències, per exemple, en els padrons de gent que declara ser fotògraf i que està visquent a Sabadell, però en canvi no paga la matrícula industrial perquè sap que potser al cap d'un any estarà fora i per tant, no deixa un rastre fiscal, però la conjugació de totes aquestes sèries documentals ens pot acabar portant la informació que necessitem nosaltres per conèixer millor els nostres fotògrafs i és una informació que no apareix en aquestes fotografies. I finalment, una altra font preuada són les llicències d'obres d'urbanisme on en ocasions, abans del 36 nosaltres tenim pocs exemples, però per exemple, a l'Arxiu de Barcelona sí que trobem peces precioses, no? Doncs de fotògrafs que presenten una llicència d'obres per fer obres en el seu local, sobretot si parlem de finals del 19, principis del 20, volen fer una galeria a la part més alta de l'edifici perquè ja tenen més llum natural i és més fàcil fotografiar. O, per exemple, obres per poder fer a la façana i poder decorar millor el seu aparador i fer una vitrina. Aquests projectes que sovint en ocasions poden tenir algun plànol o poden tenir dades una mica concretes del tipus d'obra que es vol fer, doncs això poden completar la informació que nosaltres necessitem dels nostres fotògrafs per conèixer-los millor. És a dir, les fonts municipals textuals ens aporten molt de context i és un complement necessari a tota la recerca a la premsa i als fons i col·leccions que nosaltres hem dut a terme. Una altra diapositiva que us volia compartir, i aquí jo crec que segurament ens trobem amb doctorants que estan en diferents fases de la seva tesi. Pot ser que tinguem alguns companys i companyes que estiguin començant, altres que estiguin a la seva fase final. El meu consell seria, i és un consell que en el seu moment me'l van donar a mi, el director de tesi em va dir comença a escriure des del primer moment. I és el que vaig fer. Al final va sortir una tesi de 1.100 pàgines, però des del primer moment, a mesura que anava investigant, vaig decidir per on volia començar. Una vegada tenia validat el sumari, era per la part que tenia més madura de la investigació i a mesura que anava investigant i que anava investigant sobre aquell tema, anava escrivint. Perquè si no et pots trobar que hagis de fer la redacció a última hora o l'últim any i que la teva lluita sigui sempre contra el crono. Un element a tenir en compte, des del meu punt de vista, també repeteixo, és que si estem en aquest moment inicial que comencem a escriure des del principi, cal tindre en compte que el document final ha de tenir una unitat d'estil. I el risc que es corre d'escriure des del primer moment és que el que tu has escrit d'una manera el primer any pot ser que el 5è any ho haguessis escrit d'una altra. Per tant, cal preveure un temps de revisió de tots aquests continguts, sempre s'ha de fer, però si comences a escriure des del principi encara més, perquè al final tot tingui una coherència estilística i a nivell de gramatical, a nivell de sintaxi, perquè el document es vegi com que tingui una unicitat. Un altre element important jo crec que és controlar l'extensió. I amb això què vull dir? Tant si es comença a escriure al principi com si es comença a escriure al final, el que no es poden veure és inconsistències, com per exemple que els primers capítols ocupin molt i els últims ocupin molt poc. Això vol dir, pot donar a entendre que s'ha hagut de córrer en els últims moments i que no s'ha prestat l'atenció necessària en el moment final perquè no hi havia temps, però això es pot penalitzar en el moment de la defensa de la tesi, o al revés, és a dir, que es comenci escrivint molt poc i que al final agafis confiança i llavors això, el tema de la unitat d'estil s'ha de veure, és a dir, el corpus de la tesi s'ha de veure que és un bloc, no diferents peces d'un trencaclosques que s'han anat juntant. David, disculpa, et queden uns 5 minutets. Avançaré més ràpid, doncs. Gràcies. Els elements de redacció, també és molt important també citar sempre les fonts i d'on treus la informació. Això és un bàsic, però de vegades tots haurem vist estudis en què això no passa i cal tindre la deferència professional de fer-ho i l'honestedat. Llavors, la fase de revisió, que seria l'etapa final, que és quan potser hi ha més nervis, doncs cal tindre sobretot fer una revisió d'estil ortogràfica i gramatical i això cal tindre en compte si ho vols fer tu o posar-te en mans d'un professional. És una decisió important, però és important que la tesi polir aquests elements que també et poden penalitzar en el moment de la defensa. I, sobretot, implicar, jo crec, la direcció de la tesi en la validació d'aquests continguts
i preveure que la fase de revisió no es fa en una setmana ni 15 dies, sinó que jo diria que caldria preveure uns mesos perquè això es pugui fer amb tranquil·litat. A nivell, avançant també perquè no se'ns tiri el temps a sobre, aquí us poso una llista, per exemple, dels arxius que jo he arribat a consultar. Veieu que hi ha multitud d'arxius comarcals, arxius a Barcelona, i també arxius privats, col·leccions privades, altres institucions de Sabadell que també tenen patrimoni fotogràfic, intentant abastar o fer cartografiar tot aquest patrimoni que podia haver-hi. També podeu veure totes les hemeroteques digitals. Jo crec que actualment una tesi doctoral s'enriqueix moltíssim gràcies a tots els continguts digitals que hem anat penjant als arxius i les biblioteques a la xarxa. I sense això, doncs, molts d'aquests continguts molts dels estudis actuals que es fan no s'entendrien. I dir-vos molt ràpidament que durant la investigació hem tingut sorpreses molt positives, com per exemple ingressar al fons de la família Vilapuig, que és un fons format per quatre fons. És un fons familiar format per 4 fons personals, que al final vam decidir disgregar-los i crear 4 fons personals a nivell de classificació. Un dels potser més coneguts i que ha tingut més ressò és el de la Maria Codina, precisament una dona fotògrafa aficionada de la dècada de 1910, sabadellenca, però exiliada a Caldes d'Estrac perquè no es casés amb el seu marit, que era un pintor, i la família no volia que es casés amb un pintor, que al final s'hi va acabar casant amb el Joan Vilapuig. Veieu quines fotos tan preciosos feia. Gràcies a la recerca vam localitzar el fons, la família va donar el fons a l'arxiu, és a dir, aquestes bidireccionalitats que us parlava. Vam publicar un article a la revista d'Història Local sobre tot el procés i sobre els continguts d'aquest fons i el tractament que havíem dut a terme. L'Ajuntament de Caldes d'Estrac ho va acollir amb entusiasme. Si avui en dia aneu a Caldes d'Estrac amb tren i baixeu del tren, enfront us trobareu una gran paret mural pintada per un artista que és el Roc Black Block, que ha fet aquest grafit a partir d'una foto de la Maria Codina. Per tant, teniu una sabadellenca que il·lustra una de les parets de Caldes d'Estrac i tot això ha sorgit a partir d'una investigació, però també ha sorgit a partir del tractament arxivístic del fons. Altres elements que ens han passat, altres sorpreses positives, ha estat localitzar els 2 daguerrotips que a l'Arxiu Històric de Sabadell no tenien cap daguerrotip. Vam localitzar amb una família de Barcelona aquests 2 daguerrotips i la família n'ha fet donació. Per tant, gràcies a la recerca també l'arxiu ha ingressat el que són les seves 2 peces més antigues i més importants. Són fotos fetes a Barcelona, al voltant del 1860, però els personatges són sabadellencs. I també com a conseqüències, i això és el que us deia, coses que passen després de la tesi, inesperades, s'obren portes noves, doncs els museus de la ciutat van fer confiança a la investigació i l'exposició de Festa Major d'aquest any dels museus, tant el Museu d'Art com el Museu d'Història, ha estat dedicat a la història de la fotografia de Sabadell. El títol ha estat una mica més poètic, es diu Objectiu Sabadell, Història de la Fotografia. Aquí podeu veure algunes de les fotografies del Museu d'Art. El passat 14 de desembre vam presentar el catàleg, un parell de mesos ja entrada la inauguració de l'exposició al Museu d'Art. Podeu veure com la sala estava plena de gom a gom, és a dir, la història interessa, l'arxivística, el tractament arxivístic dels fons també, i molts d'ells eren famílies que havien donat les seves fotografies a l'Arxiu de Sabadell i estaven agraïts per tota la feina que s'havia dut a terme i pel reconeixement que se'ls feia. I bé, jo crec que és un llibre que tindrà una bona acollida a nivell local per Sant Jordi. Hi ha altres sorpreses positives que jo no m'esperava, que quasi al principi pensava en fer una broma. Fixeu-vos que de manera, si tu fas aquest treball de manera silenciosa amb l'objectiu de fer una contribució a la teva ciutat i a l'arxiu per poder valoritzar els fons, i per sorpresa personal meva, ho comparteixo com una anècdota, el Diari de Sabadell, quan publica els protagonistes del 2023, escull 23 protagonistes i al costat del Josep Oliu, del Banc de Sabadell, del Sergio Dalma, que és un cantant, doncs em van escollir personalment a mi pel comissariat de l'exposició que havien fet i per la investigació dut a terme. Per tant, la ciutat també et dona un retorn, una gratitud de tot allò que tu has fet i et recomano. En aquest cas, em vaig sentir reconegut i agraït per tot el que s'havia fet. Acabo amb un parell de consells o de reptes. Jo crec que les tesis doctorals han de portar coneixement a la comunitat. Has de buscar una coordinació eficient amb el teu director i amb els teus tutors. Ha d'haver una bidireccionalitat. Jo els estic molt agraïts perquè crec que em vaig poder aprofitar de la seva experiència i això em va enriquir.
Els que esteu a l'etapa final heu de gestionar el temps i les emocions. L'etapa final de les tesis doctorals sempre és molt angoixant. De vegades et preguntes què faig jo aquí, si això sortiré d'aquest desert. Normalment sí sol sortir bé, però cal tenir aquests valors, resiliència, passió, compromís i planificació. Jo crec que serien els elements importants a seguir. I finalment acabo amb una frase que a mi m'agrada molt d'un poeta, que és el Jorge Luis Borges, que diu: nada se edifica sobre la piedra, todo sobre la arena, pero nuestro deber es edificar como si fuera piedra la arena. És a dir, això és una cosa que pot valer per la tesi doctoral, pot valer per l'arxivística i també pot valer per la vida, no? En qualsevol cas. Però jo el que espero, i ara podem obrir una mica un torn de preguntes, és que l'experiència o el procés per haver-hi passat serveixi d'elements de reflexió i aporti als doctorants alguns elements que els serveixin en cadascun dels seus treballs. Moltes gràcies, David, per compartir la teva experiència i fer-la tan personal en aquest àmbit d'una recerca en archivística. Obrim torn de preguntes o de dubtes. Si hi ha cualquier observación o pregunta a David, pues él se momento. Bueno, mentre no t'he preguntat res o si algú vol escriure alguna cosa al xat, jo, David, sí que comparteixo amb tu una de les primeres coses que has dit i que crec que no es dona prou de... o que no es posa prou de relleu, que és aquesta idea de fer tesis partides de l'experiència, que és un dels teus casos. Moltes vegades es plantegen, és a dir, al moment que algú es planteja fer una tesi, és com una continuació del currículum acadèmic, com has dit, i vinga, anem a buscar un tema, quin tema, i aquestes tesis a vegades poden servir-te de tràmit per obtenir el títol, si és el que vols, però a l'hora de portar quelcom en el coneixement, quan surten de l'experiència, com és en el teu cas també, crec que les aportacions són més interessants i més perdurables. Fins i tot es poden extrapolar més enllà del teu àmbit particular. En aquest sentit és molt interessant. Sí. Tot és opinable, I no hem d'estar d'acord amb tot en aquesta vida, amb les coses, no? Però jo et diria... Mira, jo vaig tindre l'oportunitat quan vaig acabar el màster de gestió de continguts digitals. Vaig fer un TFM vinculat a la preservació de documents audiovisuals, que és una altra de les facetes professionals que tinc, i se'm va proposar continuar la tesi en aquest àmbit. Jo vaig pensar, personalment, que vaig agrair-ho, però vaig pensar que en aquell moment aquell tema, des del meu punt de vista, estava esgotat. I vaig creure que si mai havia de fer una tesi, és allò que hi haurà un moment que el cor ja t'ho dirà, no? Vull dir que sentiràs el pàlpit que això sigui així. Bueno, va ser en el moment amb el tema de la història de la fotografia i després d'un procés de maduració, no sé si personal o professional. En qualsevol cas, i per exemple, em fa pensar, quan ja són coses que explicava abans la professora Remei Perpinyà, ella parlava que cal fer una revisió en perspectiva de gènere, de l'arxivística. Jo, per exemple, crec que si ara es reescrivís, que crec que hi haurà una necessitat, de la història de la fotografia a Catalunya, segur que gràcies a la feina que han fet molts arxius i gràcies també a la feina d'estudis històrics, com aquesta tesi doctoral o moltes altres que se n'han fet, vull dir, últimament també estan sortint moltes tesis en aquesta línia d'investigació, que és fruit també des de la feina que es fan als arxius. Doncs servirà per actualitzar molts discursos en molts àmbits. És a dir, posar en valor el patrimoni fotogràfic en l'àmbit local, però també en l'àmbit nacional, i posar també en valor la feina que es fa des dels arxius amb el tractament dels fons, perquè si no s'hagués fet un tractament arxivístic previ, no podria ser. I en aquest cas, jo vaig tenir la inquietud, potser per la meva doble formació d'historiador també arxiver, doncs fora de l'àmbit arxivístic, ja això va ser un sacrifici personal que vaig assumir durant 5 anys, doncs intentar enriquir això, el coneixement en aquest àmbit. Jo també diria que els doctorants, jo ara me'ls imagino pobres, depèn de la fase que estiguin. Tots sabem que la tesi doctoral comença amb uns pensaments utòpics de bones intencions i que hi ha moments durs, però jo crec que amb la perspectiva del temps també veureu que val la pena i intenteu aprofitar els consells en la part que us serveixi del que hem vist avui, tant en la fase de redacció com amb les portes que segurament se us obriran una vegada hagueu presentat les vostres tesis.